Bon dia i bona hora. En la col·laboració del Xarxamat de dissabte 3 d'octubre m'acompanyava aquest problemigma que és d'Òscar Blumenthal. Recordeu que amb els problemigmes es tracta de no només endevinar l'escac i mat, sinó el mínim número de jugades possibles. Jo només us dono la posició i vosaltres heu d'endevinar en quantes jugades i com és l'escac i mat. Abans de l'explicació anem a conèixer una mica més el compositor. Òscar Blumenthal va publicar 2 llibres de composicions, un el 1902 i l'altre el 1903, molt seguits, però era bastant més que jugador i compositor d'escacs, sinó que era dramaturg, va publicar la tira i mitja d'obres teatrals, era crític de teatre també i doctor en filosofia. O sigui, una ment molt inquieta. De fet, algunes de les seves obres van ser dutes després a la gran pantalla i una de les que més cops ha estat adaptada és The White Horse Inn. Bé, una vida interior tan moguda ens havia de deixar perles com la composició que tenim avui, que es pot trobar al 222 problemes amb solució per escaquistes sense solució. A mi em va costar una mica més de mitja hora resoldre'l i ara només vull pau i tranquil·litat. Si voleu pareu el vídeo perquè vaig donar la solució. Posem el tauler d'anàlisi i bé, en veritat no és el tauler d'anàlisi, és l'editor del tauler, que a més més fàcil a moure les peces. Com deia, vaig estar més de mitja hora i la veritat és que després, un cop veus o trobes la solució, dius com és que vas trigar tant de temps, però té la marinera, Bé, és el torn de les blanques i de seguida veus que les negres no es poden moure. Les úniques jugades que poden fer les negres és moure aquesta torre al llarg de la columna i faci el que faci, per exemple, si la posa aquí amenaçant la dama, les blanques tindrien aquest escac a la descoberta que només deixen una opció a les negres i a la següent és escac i mat. O sigui que si comencessin a moure les negres amb aquesta variant seria mat en 2,5, com si diguéssim, vale? Però han de començar a moure les blanques i aquesta i a qualsevol lloc de la columna, ja sigui A1, A2, A3, A4, la solució sempre seria la mateixa, posar la torre al mig perquè les negres no poguessin tapar-se i aguantar una jugada més, d'acord? Tapar-se amb torre E4, per exemple, i aguantar una jugada més. Per tant, la jugada crítica de les negres serà torre par, d'acord? I hem de veure què passa aquí. Al principi podeu calcular tots els escacs a la descoberta que vulgueu, que cap d'ells funciona, d'acord? Si, per exemple, torre E7, les negres venen aquí i no hi ha cap mat en 2, és impossible. Però us podeu distreure tanta estona com vulgueu amb aquests escacs a la descoberta, però sempre per la columna, per la fila 7, no el feu per la columna B, que està prohibit, que la teva torre també està clavada, d'acord? Aleshores, un cop vist que cap escac a la descoberta funciona, tenim que les blanques han de fer una jugada, com d'espera, que les negres faran torre par B7 i que aquest torre par B7 serà escac, Ojo, que després hauràs de perdre una segona jugada per apartar el rei o posar alguna cosa al mig. I això significa que només et quedarà una per fer escac i mat. Però hi ha un detall molt important i és la clau de la solució, que és que un cop les negres prenguin a B7 i estiguin fent escac, la torre estarà clavada. I aquesta és la clau de la solució, perquè la segona jugada és molt contraintuitiva, però permetrà, un segon, que estigui clavada la torre significa que a les negres, a la següent jugada, a la seva segona jugada, només podran fer o rei B8 o rei A7. Llavors, d'alguna manera, si poguéssim cobrir aquestes dues caselles B8 i B6, com que el rei té la torre a B7, té totes les escapatòries. Si tu fessis un escac aquí, tindria totes les escapatòries minades, no podria escapar i seria escac i mat. Per tant, i la sèrie de jugades que permet tot això és cavall F6. Cavall F6 perquè ja hem vist que les negres fan torre per B7 i ara és la contraintuitiva aprofitant la clavada de la gran diagonal, cavall D7. És contraintuitiva perquè no està defensat, no? I si la torre no estigués clavada te'l menjaries. Seria escac i hauries de perdre un altre temps, però està clavada, cavall D7 impedeix al rei posar-se a B8, la única jugada de les negres és, com havíem dit, rei A7 i ara amb totes les sortides tapades les blanques fan escac i mat
en una jugada i en total és escac i mat en 3 jugades. Fantàstic. Espero que us hagi agradat i recordeu que us podeu subscriure al canal, donar-li a la campaneta, fer m'agrades, compartir els vídeos per, entre tots, fer créixer una mica més els escacs en català aquí a YouTube i per les xarxes socials. Adéu, adéu.